Molt bon dia, molt benvinguts en aquesta sessió de fet extraordinària del plenari. Aquest moment en què tots els regidors i regidores de la ciutat, els representants de la ciutadania, ens reunim en el saló de fet més noble, on es prenen les decisions més importants que han d'afectar a la ciutadania. I avui és un dia molt especial, es pot veure amb la presència aquí de tots els convidats del mateix senyor Llorente, que heu tingut doncs, la deferència, segur que per motius més que justificats, de voler-lo acompanyar avui a la que possiblement serà el seu última dació de comptes, de fet, i per tant explicació de la memòria d'aquest darrer any. Jo he de donar la benvinguda forçosament perquè és un honor per nosaltres que estiguin aquí, evidentment l'alcaldessa, Pagans, però també representants del Fòrum de Síndics i també defensors i síndics de diferents municipis i poblacions de Catalunya. De veritat que és un honor per nosaltres aquí a Girona, aquesta ciutat que va rebre el Premi d'Europa 2016 precisament per defensar els valors de la pau, els drets fonamentals de les persones, les llibertats individuals i col·lectives, doncs precisament tenir-vos a vosaltres que sou la garantia de tots aquests valors des de la base, no? I per tant us ho agraeixo moltíssim, estic segura que fareu de bons acompanyants, d'amics, d'en Ramon, i segur que se sentirà doncs, evidentment molt més acompanyat, tot i que no li cal, perquè aquí a Girona, en aquest saló de plens, és una persona estimada i un professional reconegut. En fi, jo només volia donar la benvinguda, benvinguts a tots, i li demanaria al defensor de la ciutadania, el senyor Ramon Llorente, doncs, que vingués aquí davant al faristol i ens fes avinent la seva memòria d'enguany. Moltes gràcies, Ramon. Bé, bon dia a tots, alcaldessa, companys síndics, regidores, regidors, amics. Un any més ens reunim en aquest ple extraordinari per donar compte d'allò que és necessari en qualsevol exercici de funció pública. Per qüestions de l'obligació que tenim de transparència i sobretot d'explicar allò que es fa amb el diner públic. Permeteu-me enquadrar la meva intervenció inicial amb la cita anònima que molt bé podria atribuir-se al Quixot. Cambiar el mundo, amigo Sancho, no es locura ni utopía, sino justicia. Estem vivint en una societat i un món molt millorables. És necessari treballar per fer possible una societat més inclusiva, solidària i humana. I penso que això no és ni bogeria ni utopia, és una exigència de justícia. Són necessaris moments de reflexió serena per fer una petita parada, analitzar les deficiències, problemes i disfuncions que afecten la nostra ciutat. La gestió del dia a dia no es pot ometre ni oblidar en nom de paradisos futurs, com he dit en anteriors ocasions. Les persones vivim ara i aquí, un temps limitat i breu. Necessitem conviure facilitant-nos la vida i ajudant-nos i col·laborant per resoldre els problemes que inevitablement tota convivència humana genera. El temps passa ràpid. Ho deia el poeta romà Virgili, tempus irreparabili fugit. I no són pocs els problemes que genera el dia a dia de la nostra ciutat. La vida de la immensa majoria de les persones està feta de petites coses i circumstàncies puntuals, no de grans projectes ni de grans idees o originalitats. Convé parar de tant en tant, deixar de banda el tsunami de notícies, emails, tuits, whatsapps i telèfons que ens inunden a diari i reflexionar amb serenitat i prudència, amb valentia i humilitat. Vivim en una ciutat i una societat molt millorables, com he dit abans, i és tasca de tots posar el nostre granet de sorra per avançar vers un món més just i convivencial. Des d'aquesta òptica,
vull començar agraint molt especialment la feina i el compromís dels que des de distintes creences i opcions socials i polítiques representeu o heu representat democràticament els nostres conciutadans, que us van atorgar la seva confiança per treballar per la nostra ciutat des d'aquest petit Parlament, com deia, cor de la ciutat, com deia l'alcaldessa a l'inici d'aquest acte. Temple de la paraula i de la confrontació legítima i democràtica entre les diverses sensibilitats i projectes polítics. Política s'hauria d'escriure amb lletres molt majúscules i no ha de ser motiu de despreocupació o descrèdit entre la ciutadania el fet de que algunes persones amb comportaments antisocials i mancats d'ètica hagin actuat i obrat de forma indecent en aquest àmbit. No podem, però, oblidar que tot aquell que dona el pas per assumir una responsabilitat pública es compromet públicament a servir la societat, havent de tenir sempre present el bé comú i l'interès general. La política i els polítics són eines indispensables en el marc d'una societat lliure, avançada i democràtica, que com la nostra, des de la màxima norma legal, la Constitució, propugna com a valors superiors del seu ordenament jurídic la llibertat, la igualtat, el pluralisme, declarant així mateix que la dignitat de la persona, els drets inviolables que li són inherents i el lliure desenvolupament de la seva personalitat i el respecte a la llei i als drets dels altres són fonament de l'ordre polític i de la pau social. Al mateix temps, hauríem de recordar sempre que un dels fonaments imprescindibles per a una convivència en pau és la recerca de la justícia, la instauració d'un ordre econòmic, social just i el respecte escrupolós i actiu dels drets humans. Des d'aquesta òptica, tots els empleats públics, tots els que exerceixen alguna responsabilitat política o institucional i totes les administracions al capdavant han de treballar per facilitar la vida de les persones i per aconseguir un món millor. Precisament la institució que represento és un exponent clar de la voluntat i el compromís valent i generós del nostre Ajuntament de contribuir a facilitar la vida dels nostres conciutadans i conciutadanes, de posar una eina ja imprescindible per revisar, millorar i corregir disfuncions, errors o llacunes de la nostra administració municipal, des de la doble i necessària vessant d'impulsar l'exercici i reivindicació dels nostres drets, però també de les nostres obligacions. El defensor de la ciutadania, cal reiterar una vegada més, no és una instància jurídica, ni un element més de la burocràcia municipal, ni un simple ornament per fer bonic. El defensor actua sense rebre ordres de ningú, ni amb submissió a cap programa polític, en plena llibertat de criteri, sense sotmetiment a altres directrius o interessos que servir les persones i contribuir a millorar el funcionament de la nostra administració, tot defensant els drets de les persones, humanitzant i flexibilitzant la duresa i la fredor de la burocràcia i aportant reflexions i recomanacions per a la millora del nostre Ajuntament. La institució del defensor és certament la més humil de les existents a l'àmbit municipal, doncs no es disposa de poder, essent la seva funció essencial des de l'autoritas intercedir en la defensa dels drets de les persones, escoltant, assessorant, acompanyant i informant. Amb il·lusió, vaig assumir la responsabilitat d'aquesta institució fa 10 anys, arrel de la proposta del consistori presidit en aquell temps per l'exalcaldessa aquí present, Anna Pagans. I al llarg d'aquests anys he intentat complir amb honestedat, dedicació i responsabilitat la tasca que se'm va confiar. Algú havia dit que un síndic o defensor, exercint les seves funcions, no podia fer mai amics, sinó que es creaven amics. Examinant la pràctica d'aquests 10 anys, estic en condicions de desmentir rotundament tal prevenció. La lluita per la justícia, el treball per fer més assequible i receptiva l'administració, l'estima per cercar la veritat, l'acolliment a les persones desvalgudes i l'escolta de tothom, l'atenció i el diàleg amb els responsables de les àrees i empleats municipals, el tracte cordial i respectuós amb els regidors i regidores i alcaldesses i alcaldes,
ha creat complicitats utilitzant el diàleg i l'amabilitat, però mai creant enemistat. Malgrat no coincidir ni compartir determinades accions o decisions, he intentat mantenir un respecte exquisit amb tots els electes, incloent dos alcaldesses i dos alcaldes, i amb els seus projectes polítics, perquè el valor de la institució del defensor radica en la seva autonomia, independència i llibertat de criteri, per servir generosament la ciutadania sense més finalitat que defensar la dignitat de les persones i contribuir a la humanització de la nostra administració. I analitzant les actuacions d'aquests 10 anys, constatem amb satisfacció l'increment del coneixement i ús de la institució, tant internament com a nivell de la ciutadania. Cada vegada més persones s'adrecen a la institució i des del propi Ajuntament, cal dir-ho, des d'alcaldia fins a regidors, la resta de funcionaris, empleats municipals i fins i tot des de la nostra policia municipal, s'adrecen persones desorientades i amb problemes cap al defensor. Però queda molta feina a fer. Cal fer conèixer encara més aquesta institució. És necessari que la ciutadania conegui i tingui accés a aquest servei universal i gratuït. Per expressar el seu desacord, la seva disconformitat, la seva queixa, la seva impotència, la seva proposta o la seva protesta. I no a tothom se li dona la raó, però també és precís dir que l'Ajuntament no sempre actua de forma diligent ni amb eficàcia i transparència que els drets de la ciutadania comporten. Totes les queixes i reclamacions, en definitiva, crec que són una oportunitat per replantejar actuacions, revisar decisions i resolucions i sacsejar rutines. I en aquest sentit puc afirmar que al llarg d'aquests 10 anys he intentat contribuir, atenent les queixes rebudes i en altres ocasions per iniciativa pròpia, a millorar la relació i el tracte de la nostra administració amb la ciutadania per mitjà de recomanacions, consells i escrits. Deien els romans, verba volant, scripta manen. Les paraules a vegades s'obliden i se les emporta el vent, però els escrits permaneixen. Aquest és el valor de les memòries que reiteradament, any rere any, estem obligats a fer els defensors en els nostres ajuntaments. Aquí hi ha la feina i els consells que cada defensor en el seu municipi dirigeix en el petit parlament que representa el consistori. En aquests 10 anys, crec que algunes coses positives hem aportat des de la institució que represento en ordre a un millor funcionament de la nostra administració municipal, incloent-hi algunes recomanacions respecte a canvis necessaris en temes tan importants com les ordenances municipals. La insistència contínua de dispensar un tracte amable i cordial a la ciutadania, la necessitat de contestar en temps i forma les reclamacions que es presenten de manera clara i motivada, la reiteració persistent feta cada any d'implementar la democràcia participativa, l'exigència d'un compromís seriós per afrontar el transport públic i la necessària integració dels diferents barris de la ciutat, la necessitat d'insistir en la idea d'un civisme integrador que inclou drets i deures, harmonitzar el dret a l'oci i el dret al descans, la preocupació per fomentar la igualtat d'oportunitats i lluitar per fomentar i fer efectiu el dret a l'habitatge, el dret al treball, a la salut, etc. No podem oblidar que han estat uns anys durs, socialment i econòmicament, amb una greu crisi, les conseqüències de la qual encara són visibles. Problemes que fins ara es consideraven com de l'àmbit privat, sortosament s'han socialitzat, tot reclamant revisió de normatives legals i el compromís de les administracions públiques per buscar solucions als problemes reals. Les persones vivim en els municipis i és en el nostre municipi on experimentem i constatem la veritable crisi que tan durament ha afectat i encara afecta moltes persones de la nostra societat i on també comprovem de... a l'hora de fixar prioritats amb l'objectiu de lograr una societat més inclusiva i solidària. No podem oblidar mai que la ciutat són essencialment i fonamentalment les persones i és en l'àmbit de la ciutat on s'ha de fer patent el compromís actiu per facilitar la igualtat d'oportunitats i la millora de les condicions de vida de tothom. La burocràcia és un capítol que permanentment ha estat entre les meves preocupacions, perquè no es tracta de qüestions personals
o relatives a comportaments individuals de les persones que presten serveis a la nostra administració, sinó a la dinàmica que se sol crear en qualsevol entitat o organització amb interessos corporativistes o de la pròpia institució enfront dels destinataris del servei que s'ha de prestar. La ciutadania, davant de l'administració, sol sentir-se com una formigueta davant d'un elefant, desorientada i perduda, perquè costa avançar cap a una administració més permeable, flexible i col·laboradora, trencant la concepció de que l'administració és una cosa a part i amb interessos propis. Fals. Tota administració pública és un instrument més al servei del bé comú i de l'interès general i no pas propietat dels que ostenten el poder polític. I això afecta tant a la ciutadania com als electes per assumir qualsevol responsabilitat dintre de l'administració. Tota institució genera interessos propis i rutines que sovint no responen ni a la finalitat que han de complir ni a la consideració i respecte que s'han de prestar als que realment són els propietaris d'aquestes administracions, que són la ciutadania. I en aquest sentit cal remarcar que els electes, com a legítims representants de la ciutadania, sou els que esteu legitimats i teniu la competència per dirigir la política municipal, des del respecte a la legalitat i a les competències pròpies de l'administració. I a qui li correspon dirigir i condicionar la política municipal és aquest ple, plural i expressió legítima de la voluntat de la ciutadania gironina. Últimament, hi ha com una sensació, segurament errònia, de que funcionaris que no han estat elegits per la ciutadania, gràcies a la força de la burocràcia i del temor a l'incompliment de les lleis, manin més que els electes. I em puc equivocar, però concretament em vull referir a la problemàtica generada pel paper del secretari municipal. El paper del secretari, important i molt important, no és dirigir la política municipal ni condicionar-la. La competència i funció del secretari de la corporació municipal està definida legalment i comprèn dos aspectes de gran importància i transcendència: la fe pública i l'assessorament legal preceptiu al consistori i a l'alcaldia, però no el control de la legalitat de tots els actes i acords que s'adopten pels diferents òrgans municipals. Aquest control correspon als tribunals. I pel que afecta a la institució que represento, tinc l'obligació de cridar l'atenció sobre algunes interferències negatives que des de la Secretaria de l'Ajuntament s'han produït respecte a resolucions i recomanacions del defensor, fins i tot paralitzant decrets signats per l'alcaldessa, tot creant incertesa i descrèdit respecte a l'autoritat de la pròpia alcaldia i la raonabilitat de les recomanacions del defensor. Soc conscient i cal tenir en compte que les recomanacions del defensor ni són escrits d'acusació com si fos un fiscal, ni són una sentència judicial. Són una invitació i una petició humil per reconsiderar determinades actuacions, decisions o resolucions amb l'única finalitat de millorar el funcionament de la nostra administració i actuar amb més justícia i equitat respecte a la ciutadania. Els vigilants de l'ortodoxia legalista s'aferren normalment, i és el seu poder, a la formalitat i generalització de les normes, al marge de la realitat concreta, mentre les persones ens atenem i ens referim a les circumstàncies immediates i vitals per les que travessem diàriament. I precisament el defensor sol ser un obstacle, un punt de fricció, per als que se situen al marge de la vida concreta i ho jutgen tot des de l'òptica de la burocràcia i la formalitat, donant més valor a la literalitat de les normatives que al mateix sentit o finalitat de les lleis. En última instància, les lleis, la finalitat de les lleis, és facilitar la vida de tothom, fent complir, reconeixent els seus drets, però fent complir també les seves obligacions. No hem d'oblidar que l'aplicació literal i estricta de les normatives, al marge de les circumstàncies concretes de cada cas, pot comportar una greu injustícia. Ja ho deia el gran jurista i escriptor romà Ciceró, summum ius, summa iniuria. A vegades, l'aplicació del dret més gran constitueix la més gran injustícia. I d'exemples en tenim.
Hi ha dades que ens han de fer reflexionar si volem fer camí plegats cap a una ciutat més humana, més inclusiva i digna. Actuem localment, però hem de repensar les coses globalment pels condicionaments que tots plegats experimentem a les nostres pròpies vides. Penso que des de fa molt temps, molts dels problemes que patim estan relacionats directament amb l'economia especulativa, que dirigeix les borses i els mercats financers imposant-se a l'economia real o productiva, creant unes escletxes socials i econòmiques cada cop més grans i posant en perill l'estabilitat social necessària i una redistribució més justa de la riquesa. O no és preocupant, em pregunto, que un 1% de la població mundial posseixi, segons estimacions fidedignes, el 82% de la riquesa total del nostre planeta? No ens hem de preocupar al nostre municipi quan observem l'encariment de l'habitatge, la progressió ascendent dels lloguers, la compra especulativa de pisos i blocs per part de fons inversors que limiten i impedeixen que molts dels nostres conciutadans i conciutadanes puguin continuar o puguin tenir accés a un habitatge no ja de propietat, sinó de lloguer, per no disposar de salari suficient? Moltes han estat aquest any les visites al defensor que posaven de relleu aquest drama del que perd el seu habitatge per motius diversos i no obté solució per llogar en el mercat lliure. I això exigeix una resposta per part de les administracions i del nostre Ajuntament. No es pot deixar exclusivament al lliure arbitri del mercat la cobertura d'un dret tan essencial, bàsic i fonamental per a la vida de tothom com disposar d'un sostre. Caldrà cercar una intermediació municipal que des del compromís social i la justícia més elemental impedeixi que aquelles persones que figuren com a morosos per raó d'haver perdut el seu habitatge, però que actualment tenen treball i ingressos suficients, siguin exclosos del mercat de lloguer per figurar en les llistes de morosos. No oblidem que del dret a l'habitatge pengen i depenen altres drets fonamentals de les persones, com és el dret a la intimitat o el dret a la salut. Hem de reaccionar i hem d'actuar. L'element fonamental de tota comunitat, de tota ciutat, som les persones que vivim el present, per importants que siguin les pedres, la història o la cultura. I en aquest àmbit vull agrair la feina que moltes persones fan solidàriament en defensa dels que es veuen exclosos del dret a l'habitatge, fent costat generós a famílies i persones que un cop perden el seu habitatge no saben on anar. I aquí entre nosaltres hi ha alguns dignes representants d'aquesta lluita solidària pel dret a l'habitatge plegats a la PA, que han treballat colze a colze amb el defensor des de fa anys, intentant solucions dialogades en primer lloc, exercint una pressió legítima quan ha calgut i reivindicativa des del carrer quan ha estat necessari, donant visibilitat a aquest drama social. De tot cor, moltes gràcies, moltes gràcies. El treball ha d'estar en el centre de les preocupacions de tots plegats. Una persona sense treball es torna invisible i es posa en perill de ser exclòs de la societat. Amb el treball obtenim i creem connectivitat social. Escapem de la pobresa i contribuïm a mantenir una vida digna, satisfent les nostres necessitats personals i socials. L'atur és causa principal de l'exclusió social. Per això ha de ser objecte d'especial atenció als nostres municipis i incentivar els agents socials i econòmics per tal de mantenir i crear llocs de treball dignes que contribueixin a fer de la nostra societat un lloc convivencial i just. Com ja he dit en anys anteriors, els serveis socials estan saturats i sobrecarregats. I un dels aspectes més importants que masses vegades s'oblida és que sense un seguiment i control eficient podem incórrer en greus errors i injustícies. La picaresca d'alguns desacredita molts. I no es tracta de criminalitzar la pobresa, sinó de planificar i actuar amb objectivitat i prudència, controlant i contrastant les ajudes socials, incentivant la participació i exigint transparència i contrapartides. Com deien els antics romans, do ut des. Et dono perquè em donis. Els diners que es donen a una persona que han estat aportats per altres persones i no apareixen per art de màgia a les arques municipals, sinó que provenen de l'esforç i el treball de tots aquells que treballen i contribueixen.
Certament que aquest any un gran nombre de queixes ha tingut com a causa la disconformitat amb el tracte rebut pels serveis socials, amb la dificultat de ser ateses en un temps prudencial o propici per donar resposta a un tema urgent, o amb la negativa a emetre informes respecte a temes d'empadronament, o a la tardança per fer un informe dirigit al jutjat en un cas de desnonament, o amb el suposat desinterès per tramitar ajudes diverses o la renda bàsica. En qualsevol cas, cal dir que el defensor ha contactat sempre amb els treballadors o assistents socials objecte de queixa per contrastar la versió i aclarir la situació i ajudar a resoldre-la. I reitero que cal un pla clar i a llarg termini que doni coherència i tranquil·litat al personal que treballa en aquest àmbit tan sensible del nostre Ajuntament com són els serveis socials. Estan saturats i sobrecarregats, sense els mitjans suficients per actuar amb eficiència, diligència i el control i seguiment imprescindibles. Un altre punt de fricció que podria esperar-se que fos la policia municipal, cal dir que la policia és un dels serveis essencials del nostre Ajuntament i que tenen confiada la protecció de la convivència des del respecte a les normes i la defensa del lliure exercici dels drets per part de les persones. I caldrà prendre nota que les policies i els policies són servidors públics per afavorir una convivència ordenada i pacífica com a membres de la societat a la que serveixen. I en aquest sentit caldrà impulsar, i és la manera de veure les coses que us parla, en aquest sentit caldrà impulsar novament de manera sistemàtica i definitiva la figura del que anomenem policia de barri, especialment en entorns on la convivència ho requereix amb més urgència. I no puc estar-me de citar que aquest és el cas del barri de la Font de la Pólvora, respecte al qual tenim l'obligació de contribuir a esborrar l'estigma de la pobresa i la delinqüència, fent un acte de presència activa i col·laborativa, imprimint una nova dinàmica social i solidària amb la necessària participació dels propis veïns a fi de promoure una convivència cívica exemplar, començant per les comunitats de cada bloc de pisos i acabant per integrar aquest barri harmoniosament a la vida de la nostra ciutat. I penso que la policia de barri és un element dinamitzador, pot ser un element dinamitzador d'aquesta comunitat. Una de les realitats molt positives a recalcar pel que fa a la relació entre el defensor i la policia municipal ha estat l'acord de fer reunions periòdicament per tal de posar sobre la taula i tractar les queixes i problemes que la ciutadania va expressant respecte a decisions, actuacions o sancions de la policia municipal. En aquest sentit, haig de reconèixer la col·laboració lleial i sincera que des del primer moment ha prestat l'amic Joan Alcalà. El resultat ha estat que molts dels problemes s'han pogut resoldre per reconsideració directa de la pròpia policia o bé per recomanació del defensor amb l'acord previ del mateix instructor. També han estat molt eficient i productiu la relació mantinguda amb la unitat de mediació de la policia municipal. Ha donat lloc a la solució de molts problemes i a la intervenció bona i favorable en moltes ocasions de conflictes entre comunitats i veïns. M'estic fent una mica llarg i pesat, eh? Parlaré d'un capítol de relacions del síndic, del defensor de la ciutadania de Girona amb la resta d'institucions, el Fòrum, el Síndic de Greuges de Catalunya, Defensor del Pueblo, IOI i altres institucions. La institució del defensor o síndic municipal és una institució unipersonal, com ho sabeu, pivotant tota la responsabilitat sobre una persona concreta. I a mida que van anar apareixent a diversos ajuntaments de la nostra geografia aquesta humil institució, es va anar sentint la necessitat de crear lligams i relacions entre les diverses sindicatures i defensories per promocionar l'intercanvi d'experiències, les informacions i l'ajuda mútua. Aquesta necessitat va motivar la creació de la xarxa de coordinació, punt de trobada i comunicació, que és el Fòrum de Síndics, Síndiques, Defensors i Defensores Locals de Catalunya, que per altra banda treballa coordinadament amb la resta de defensories locals de la resta de l'Estat. I ha estat un gran honor per a mi participar i col·laborar com a defensor de la ciutadania de Girona en tal entitat.
com a membre associat, com a membre de la Junta Directiva, com a vicepresident i com a president. He compartit moltes hores amb els diversos companys síndics i síndiques municipals, i una mostra és el gran nombre de companys i companyes que tenim aquí, que representen molts pobles de la nostra geografia. Projectes i experiències, sempre amb un denominador comú: servir de la millor i més eficaç manera la ciutadania dels nostres respectius municipis, defensant els seus drets, cercant la justícia i contribuint a un millor govern i funcionament dels nostres ajuntaments. I això des d'una idea molt clarivident: exigir els nostres drets i complir les nostres obligacions, o com jo solo dir sovint, promovent un civisme integrador, comprensiu de drets i deures. Des d'aquí vull posar en valor la beneficiosa tasca i servei que venen fent tots els bons homes i dones que integren el fòrum, del qual tenim avui una molt bona representació a la nostra, al nostre Ajuntament. Moltes gràcies a vosaltres. Vull deixar constància de la bona disposició que sempre ha tingut el fòrum per mantenir una col·laboració lleial i dialogant amb el Síndic de Greuges de Catalunya. Convençuts que treballem pel mateix objectiu, la defensa dels drets i la dignitat de les persones, des del fòrum hem fet molts intents per incentivar complicitats i tasques comunes amb els síndics de greuges de Catalunya, com no podria ser d'una altra manera. Fins i tot oferint-li generosament participar en el primer congrés internacional que els síndics locals varen organitzar a Girona el novembre del 2016. Però una vegada més, i ho haig de dir lamentablement, va desaprofitar l'ocasió i en la seva intervenció inicial d'aquest congrés, convocat, preparat i articulat pel Fòrum de Síndics de Catalunya, va desaprofitar l'ocasió, com dic, i en la seva intervenció inicial va ignorar el paper, la funció i l'existència del fòrum, cosa que lamento greument. Val a dir que des de Girona, el defensor de la ciutadania, sempre que alguna persona ha acudit amb un problema relatiu a una institució, competència del Síndic de Greuges de Catalunya, s'ha atès aquesta persona, però finalment l'hem adreçat al Síndic de Greuges de Catalunya. Però aquesta actitud de col·laboració lleial no ha sigut recíproca, doncs quan alguna persona amb una queixa contra el nostre ajuntament s'ha dirigit directament al Síndic de Greuges, no ens l'ha remès i moltes vegades aquest defensor s'ha assabentat per comunicació directa o d'alcaldia o d'algun responsable del nostre ajuntament. Recentment, i com a mostra, el Síndic de Greuges de Catalunya ha fet un informe a la corresponent comissió del Parlament parlant del que són i del que fan les sindicatures locals. Curiosament, sense haver comptat amb el fòrum que agrupa, coordina i interrelaciona totes les sindicatures locals de Catalunya. És un altre exemple de la dificultat de comunicació i col·laboració entre institucions que treballen en el mateix camp i amb els mateixos objectius. I ho lamento, perquè crec profundament que síndics locals i síndic autonòmic o estatal han de treballar coordinadament, col·laborativament, solidàriament, lleialment, en defensa dels drets i la dignitat i la llibertat de les persones, i la relació amb la institució del Defensor del Pueblo és un altre tema a part. Ha estat, haig de dir-ho, profitosa i amable les qüestions que s'han plantejat respecte a problemes relatius a institucions dependents de l'Estat, se li han adreçat i se'ns ha informat de la seva tramitació. Des del novembre del 2016, també cal dir-ho, Girona forma part de l'Institut Internacional de l'Ombudsman, que engloba defensors estatals, nacionals, regionals o autonòmics i també d'algunes ciutats, entre elles Girona i Barcelona. Som part, com a ciutat, d'una gran xarxa d'Ombudsman a través de la que compartim idees, experiències i projectes. També amb els successius subdelegats del Govern Central hem mantingut una relació cordial i beneficiosa per als ciutadans que s'han adreçat a nosaltres amb problemes on hi havia responsabilitat per part de l'Estat. L'acollida i la consideració dels arguments i peticions del defensor han estat ben ateses i considerades, tot i que no sempre s'han posat els mitjans necessaris per solucionar amb rapidesa i eficiència les causes que ocasionen perjudicis i problemes a la ciutadania i als seus drets. Serveis tan essencials i necessaris per a la ciutadania com són els relacionats amb l'estrangeria, la seguretat social, l'expedició dels DNI, els fons de garantia salarial, la Direcció Provincial de Tràfic,
etc., estan mancats de personal suficient per prestar amb celeritat, objectivitat i eficiència les tasques que els hi són d'obligació prestar. I jo també ho vull remarcar. En aquest àmbit de serveis fora de la competència de l'àmbit del defensor, hi ha temes com el deficient funcionament, almenys fins fa poc, del registre civil, de la problemàtica del torn d'ofici que afecta els advocats, la lentitud dels tribunals de justícia o les deficiències del servei de correus que tant poden perjudicar la ciutadania, que també han estat objecte de comunicacions al defensor del poble. Hi ha temes i qüestions que certament no eren de competència de l'Ajuntament, però que ens incumbeixen si tenim una certa i una mínima empatia, compassió i responsabilitat respecte als problemes reals de la gent que ens envolta. Passant a analitzar les actuacions d'aquest any 2018, haig de dir que durant aquest any passat, el defensor acredita 3.927 actuacions que queden determinades pels següents apartats. 2.405 consultes, informacions i assessoraments. 795 visites. Val a dir que d'aquestes 795 visites personals o col·lectives, el 45% eren de temes socials, el 35% sobre policia i via pública i el 20% d'altres. S'han obert 369 expedients durant el 2018, 79 intervencions sense expedient. Dels 369 expedients oberts, 38 no s'han admès a tràmit per diverses raons, o per bé perquè no s'havia fet prèviament la comunicació a l'Ajuntament o no eren competència nostra. Dels 265 expedients restants, haig de dir que el 75% s'han resolt favorablement a favor del ciutadà. Quan algú pregunta però el paper del defensor és efectiu? Jo, sincerament, amb la mà al cor, haig de dir, és molt efectiu. És molt efectiu. Val la pena. Això, regidors, alcaldessa, cal tenir-ho present. La figura que represento, la institució que represento, crec que és molt beneficiosa en ordre a millorar i a preservar els drets de la ciutadania i el bon funcionament també de la nostra administració. Dic que és el 75% favorable perquè en 102 ocasions d'aquests 265 expedients s'han resolt en col·laboració amb l'àrea. És a dir, abans, quan arriba una queixa, immediatament després d'estudiar-la, doncs es parla amb el regidor corresponent o amb el responsable d'àrea i moltes vegades amb aquesta intervenció, amb aquesta sola intervenció, s'arriba a la resolució del problema plantejat. En 3 ocasions hi ha hagut mediació i en 92 ocasions s'ha fet recomanació. És a dir, que el 36% de les queixes dirigides al defensor han acabat amb recomanació. A destacar alguns punts de l'activitat aquesta del 2018. Al moment de tancar-se la memòria, hi havia pendents 159 recomanacions, no de l'any 2018, evidentment. Ara, com assenyalaré, són d'altres anys. Hi ha 159 recomanacions que no s'han resolt. 2 del 2012, 1 del 2013, 27 del 2014, 41 del 2015, 13 del 2016, 19 del 2017 i encara, a hores d'ara, del 2018, resten 24 per contestar. Cal prendre consciència que la nostra feina és resoldre els problemes de la ciutadania amb diligència, eficàcia i transparència. Com sabeu, les propostes del defensor no vinculen el poder municipal,
que pot decidir d'acceptar o no el consell o la recomanació del defensor, però cal respondre a les recomanacions en un temps prudencial de 30 dies, com a màxim, si volem donar valor a la feina feta. Un altre dels problemes que ha incidit negativament i que reiteradament es va produint any rere any és el tema sobre el servei de notificacions que no funciona de manera eficient i objectiva. El compliment formal de les notificacions per part de l'Ajuntament no sempre respon al fet de que el ciutadà o ciutadana hagi tingut coneixement de les mateixes. És cert que hi ha persones que utilitzen certa picaresca per evitar ser notificats. Extrem, per altra banda, que no serveix de res, perquè l'administració té poder suficient i mitjans suficients per finalment arribar a la notificació mitjançant edictes, de manera que aquesta picaresca és absurda. Però, en canvi, hi ha gent de bona fe que no reben les notificacions i es veuen perjudicats. Aquesta gent de bona fe, per un mal servei de notificacions, es veuen perjudicades no podent acollir-se al benefici de pagar, per exemple, amb el descompte del 50% i trobant-se amb una diligència d'embargament de cop i volta sense haver tingut notícia prèvia. I com sabeu, l'Ajuntament fa cerques exhaustives quan es tracta d'executar una resolució, però no fa el mateix quan es tracta de notificar a un ciutadà perquè en tingui coneixement de que hi ha algun expedient obert contra ell. I això crec que ha de millorar. Hi ha diverses queixes també que he rebut de propietaris de pisos llogats en relació a la problemàtica de famílies que eren declarades vulnerables per part dels serveis socials. A més de no haver pogut cobrar els lloguers estipulats, els esmentats propietaris reben requeriments de l'Ajuntament i la companyia d'aigües comunicant-los que han d'assumir els impagaments de la taxa de brossa i del consum d'aigua. En cap cas, s'havien assabentat de la declaració de vulnerabilitat dels seus llogaters. I una de les excuses era la protecció de dades. Penso que aquestes situacions són del tot inadmissibles, ja que no s'han de perjudicar els drets de terceres persones per una causa originada en necessitats d'una família i la consegüent declaració de vulnerabilitat per part de l'Ajuntament. Cal disposar el necessari per evitar que els que han deixat de cobrar uns lloguers hagin d'assumir el cost d'uns subministres i taxes que corresponen a qui ha estat declarat vulnerable i no a ells. Un tema que està sobre la taula i algun grup polític i alguns regidors m'han preguntat al llarg d'aquests anys. Les mocions que aprova aquest ple són efectives? Quin valor tenen? S'han de complir? Cal preguntar-s'ho i cal donar resposta. Jo vaig demanar un informe, encara no l'he rebut, sobre la consideració de les mocions al ple. Jo he dit abans al començar que qui dirigeix la política és el ple, és aquest ple. I aquest ple aprova mocions. I jo em pregunto, igual que molts regidors i equips i diferents grups polítics, si evidentment tenen valor o no tenen valor les mocions. Però ho deixo sobre la taula. Hem de prendre consciència de la necessitat de dotar de més mitjans els nostres serveis socials perquè puguin desenvolupar la seva tasca amb eficàcia i els deguts controls i seguiments. Tinc la sensació de que la burocràcia ofega i impedeix un treball més humà i atencional dels nostres treballadors socials desbordats per problemes i excés de treball. Val a dir que entre un 60% de les consultes dirigides al defensor eren problemàtiques derivades de temes socials. La manca de seguiment i atenció personalitzada fent acte de presència als domicilis de les persones que reben ajuts públics permet l'existència de situacions fraudulentes i de picaresca antisocial que entre tots hem d'evitar. Un altre dels problemes cada cop més visible i lamentable a la nostra ciutat és el relacionat amb les persones sense sostre. Cal posar de relleu que algunes d'aquestes persones tenen greus problemes de salut, especialment psiquiàtrics, que haurien de ser objecte d'un tractament especial que desborda el limitat àmbit de la competència municipal
i els seus serveis socials. En alguna ocasió, el defensor ha dirigit escrit al Ministeri Fiscal en relació a alguna persona en concret, a més de contactar amb els serveis socials. Certament que és un tema que caldria afrontar coordinadament entre les diferents administracions, la municipal, l'autonòmica i la central, i posa sobre la taula la necessitat de potenciar el principi de subsidiarietat. Donar més protagonisme i recursos a l'administració municipal, que és la més propera a la ciutadania. L'excusa de que si posem instal·lacions i serveis per al sense sostre pugui convertir-se en un pol d'atracció d'altres sense sostre del voltant no pot ser causa per no prendre actuacions efectives i solucionar aquest greu problema social, la solució del qual no, certament no passa per un tema policial. I ara permeteu-me dirigir-me en la meva llengua materna, la que usem sempre nosaltres, el català, i és correcte, i jo me'n sento orgullós. Voy a utilizar la lengua castellana para dirigirme a muchos amigos que estáis ahí, como Luis el Moro y otros compañeros que estáis trabajando desde la calle para hacer de nuestra ciudad una ciudad ejemplar y armoniosa. La ciudad, como he dicho antes, me habréis entendido todos, porque entendemos todos el catalán, son esencialmente las personas y todas estamos llamadas a participar activamente para la construcción de una convivencia armónica y fructífera, ejerciendo nuestros derechos y cumpliendo nuestros deberes. Y las personas concurrimos a esa tarea desde nuestra propia historia y condición, unos nacidos aquí y otros venidos de fuera. Pero todos conformamos una sociedad única, plural y diversa, sin que la distinta procedencia o la lengua que hablamos o el color que tengamos deba ser un problema para conformar e integrar una ciudad cohesionada y solidaria y más justa. Integrar no es diluir. Las personas no somos los azucarillos que se diluyen y desaparecen en el café. Las personas no valemos más o menos por el lugar de nacimiento o la lengua que hemos utilizado o el color que tengamos. La dignidad de las personas radica en su condición de ser humano, que a todos nos iguala y a todos debería hermanarnos. Nacemos sin nada y nos iremos sin nada. Y en el transcurso de nuestra pequeña y siempre corta historia personal, deberíamos contribuir a hacernos mejor la vida con solidaridad, buscando la justicia y la felicidad, haciendo el bien y buscando la justicia. En ese sentido, la figura y la institución que represento es un medio, un instrumento que el ayuntamiento pone al abasto de toda la ciudadanía para mejorar la convivencia y el funcionamiento de nuestra administración municipal. Certament, avui més que mai, el nostre món s'ha fet petit i interdependent i això ens obliga a pensar globalment. Acabo, ara sí, ja que penso que us canso. Ens obliga a pensar globalment, però la nostra actuació és en l'àmbit local, on vivim, treballem, somiem i morim. Les queixes de la ciutadania crec que són una bona excusa i motiu per millorar, agilitzar, revisar i rectificar decisions, actes, comportaments i resolucions. I des d'aquesta perspectiva, val la pena repensar el paper i la funció de les nostres administracions públiques i dels seus empleats que han d'actuar sempre amb eficiència, objectivitat, transparència, proporcionalitat, complint la llei, però tenint present que són els ciutadans col·lectivament els amos de les institucions i no els dirigents polítics de torn. Crec que el nom més escaient respecte als empleats públics és el que els anglesos anomenen civil servant, que podem traduir per servidor públic. Això reflecteix millor el sentit de la feina i la responsabilitat de la tasca que porten exemplarment a terme la majoria dels nostres servidors públics, que no pas la paraula funcionari, que entre nosaltres té connotacions bastant pejoratives. El combat per una societat més inclusiva i més justa ens incumbeix a totes les persones
i molt especialment els que ostentem alguna responsabilitat pública i els que teniu la representació democràtica dels nostres conciutadans. Els objectius i les prioritats de l'acció municipal està a les vostres mans. L'adjudicació dels recursos públics i la gestió diària dels interessos col·lectius és responsabilitat vostra. Faig meva la sentència que Voltaire posava en boca d'un seu personatge, Zadig, en els Comptes filosòfics. És preferible arriscar-se exonerant un culpable que condemnar a un innocent. I així he vingut actuant i resolent les qüestions i els problemes que s'han sotmès a la meva consideració en aquests 10 anys. Quan prenem decisions ens podem equivocar, certament, però aquest preu cal pagar-lo perquè no podem quedar inactius i molt menys indiferents. I he preferit sempre arriscar-me a donar la raó a qui potser no la tenia abans que deixar un innocent, que a criteri meu ho era, sense una resolució justa. I com tots els defensors municipals hem posat en valor una institució que basa les seves decisions en principis com l'equitat, la proporcionalitat, el respecte a la legalitat i la humanitat. El gran valor diferencial de les defensories locals respecte a institucions similars d'àmbit superior és la proximitat i el tracte directe amb les persones que en relació al defensor mai han estat considerades ni números ni expedients. La calidesa de la relació humana no s'ha de foragitar de les nostres administracions. I em nego a pensar que la institució del defensor és l'últim reducte d'humanitat a les administracions públiques, perquè és un deure de tots, començant pels que teniu l'honor de representar els vostres conciutadans, no perdre de vista mai la relació humana afable amb totes les persones i amb totes sense exclusió. En moments complicats, com els que ens han tocat viure i estem vivint, no puc deixar de referir-me al pessimisme d'algunes persones que posen en qüestió la funció pública, les administracions o desacrediten l'exercici de la política. Ens cal reflexionar seriosament i sense prejudicis excloents per rectificar el necessari i millorar, certament. Però és precís posar sobre la taula que precisament aquestes, la funció pública, les administracions i la política, són les eines que poden garantir la defensa dels dèbils i més necessitats, la implementació de la igualtat d'oportunitats i el progrés social i econòmic, condicionant les decisions dels mercats i del mercantilisme i l'individualisme que prima a la nostra societat. I ara que estem vivint esdeveniments importants com és la gran festa de la democràcia, tot i que imperfecta, plasmada en les diverses eleccions de les que la ciutadania és el protagonista principal, cal que entre tots fomentem una societat més oberta, solidària, més digna i inclusiva, on pesi més la dignitat comuna que a tots ens iguala que les divisions o enfrontaments ideològics. Per això demano que la nostra administració municipal segueixi profunditzant en el concepte de democràcia participativa, implementant la participació ciutadana com la transparència. Doncs no és possible una democràcia plena sense transparència, participació responsable i respecte pels drets humans. Totes les persones formem part d'una única família humana i cal remarcar-ho i reconèixer-ho. La dignitat inherent a cada persona està per sobre de colors, llengües, fronteres, banderes o ideologies. I en aquests moments crec que es vol recordar una frase que vaig llegir a Londres en una petita placa situada davant l'Ajuntament de Hackney. El primer manament d'una societat civilitzada és aquest. Deixa que la gent sigui diferent. Permet que la gent sigui diferent. No podem ser tebis o neutrals davant situacions o actes que promoguin l'exclusió social o fomentin el fanatisme, la discriminació o qualsevol classe d'exclusió, que sempre és insolidari i just i injust. Cal treballar per un món millor, des del medi ambient i l'ecologia, passant per la salut, l'educació o l'economia, i això ens obliga a tots i a totes a ser millors persones, més justes, solidàries, més íntegres, honestes i bondadoses. Des de l'experiència d'aquests 10 anys, vull corroborar una vegada més l'honor que ha representat per a mi exercir la tasca de defensor de la ciutadania, tot remarcant com a característiques imprescindibles de qualsevol síndic o defensor o defensora que les nostres actuacions i decisions s'han d'exercir sempre amb més autoritat que poder, amb més justícia que dret i amb més humanisme que burocràcia.
No vull acomiadar-me sense manifestar el meu profund agraïment a totes les persones que vau confiar en mi i a totes les que m'heu donat suport o m'heu criticat, i a totes aquelles amb les que he col·laborat al llarg d'aquests 10 anys. Demano perdó i excuses a tota persona que s'hagi sentit defraudat o perjudicat per decisions o per acció o omissió de la meva responsabilitat. La meva voluntat, certament, ha estat sempre la de servir honestament i honradament la ciutadania, intentant fer més permeable a la nostra administració municipal els problemes reals de les persones des del compromís de no perdre de vista mai el tracte humà i amable i la recerca de solucions raonables i justes des de l'equitat i la proporcionalitat, com he plasmat en moltíssimes recomanacions. I ja quasi acabo. Gràcies a tots els electes, regidors i regidores, alcaldesses, alcaldes, que m'heu ajudat sincerament a conèixer els problemes i a buscar solucions. Gràcies a responsables i empleats i empleades del nostre Ajuntament, amb els que sempre he intentat mantenir una relació de complicitat per tal de cercar la millor i més justa solució als problemes que havia de resoldre. Gràcies a totes les persones que han treballat a l'oficina del Defensor de la Ciutadania, fent un treball excel·lent i mantenint un tracte humà amb totes les persones que han acudit a la mateixa, i molt especialment a la persona que ha estat des del primer dia de la creació de la institució al servei incondicional i eficient de la sindicatura, i durant aquests 10 anys inoblidables al meu servei, la Carina Peracaula. Gràcies a tots els ciutadans i ciutadanes que dia a dia aixequen les persianes dels seus petits negocis i botigues, o que presten el seu treball en tallers, indústries, empreses i negocis diversos, i col·laboren amb el seu esforç i contribucions al pagament d'impostos, a mantenir les nostres institucions i els nostres serveis públics. Ells mereixen la nostra consideració i la nostra defensa. A totes elles i a tots vosaltres, el meu agraïment i la meva estima. Segur que continuarem fent camí vers una societat i una ciutat més humana, més justa, més inclusiva i solidària. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. I ara doncs seria el torn dels diferents portaveus dels grups municipals, i per tant doncs tindria la paraula la senyora Concepció Barai pel Partit Popular de Catalunya. Endavant, senyora Barai. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, jo en primer lloc doncs bon dia i benvinguts, no, aquesta de la gent que ens ha volgut acompanyar avui, més que nosaltres el Ramon, no, en la seva despedida. I gràcies, Ramon, per l'explicació d'avui, però sobretot per aquests 10 anys. Possiblement, crec que no m'equivoco, sóc l'única regidora aquí sentada que també hi era el dia que, a proposta que avui ens acompanya de l'alcaldessa en aquell moment, Anna Pagans, votàvem, no?, i aprovàvem per unanimitat de totes les forces polítiques el nomenament del Ramon Llorente com a defensor de la ciutadania. En Joan Olòriz, aquí present avui també formava part d'aquell consistori, i per un moment d'en Joan, perquè en Joan, que estava a un costat ideològicament parlant, oposat totalment al costat ideològic que estic jo, aquest va ser, juntament llavors amb la resta de portaveus, en un dels moments en què més ràpid ens vam trobar tots, ideològicament parlant, en relació al perfil, no, que tenia el Ramon per agafar aquesta gran responsabilitat que era ser defensor de la ciutat. Per tant, en nom del meu grup municipal i en nom del Partit Popular aquí a la ciutat de Girona, gràcies. Gràcies, Ramon, per la feina que has fet aquests 10 anys. Crec que avui tu has fet una explicació no només de l'any 2018, sinó del que ha representat per tu aquests 10 anys
a la ciutat. Penso que ha millorat en moltes coses la ciutat, perquè en 10 anys ja ho evoluciones o no, o et quedes massa enrere, i amb alguna d'elles, sobretot en relació al funcionament d'aquest Ajuntament, entre la relació dels veïns i veïnes de Girona i el propi Ajuntament, doncs si hem millorat és gràcies a aquest paper mediador i d'ajuda que has tingut en tot moment, no? Per tant, com dic, gràcies, gràcies i gràcies, Ramon, per la feina feta. Jo crec que el Ramon ja ens ha donat les dades, jo no repassaré totes les dades que ell ha donat, a més teniu la memòria que jo recomano a tothom que la llegeixi, perquè hi ha coses molt interessants i exemples molt interessants d'allò que ha funcionat, que allò que ha millorat. El Ramon també ha fet referència a la seva intervenció, no? Jo recordo, és veritat, no només fa 10 anys, fa 14 també, que una de les grans problemàtiques que teníem i que sempre sortia reflectida en aquesta memòria de qui ostentava la representació de ser defensor o defensora en aquell moment de la ciutadania era el tracte o els problemes de tracte que trobàvem entre la policia local i els veïns i veïnes de Girona. Bé, doncs aquella situació de fa 14 anys avui és totalment diferent, no? I aquesta relació i aquesta comunicació cada dia ha anat a millor, i estic convençuda que el paper mediador que has fet hi té molt a veure, no? Aquesta pedagogia que s'ha fet d'alguna part de l'Ajuntament que veia el defensor de la ciutadania com una cosa molt llunyana, com un instrument que venia a estorbar-lo en la seva feina, que venia a donar-li ordres, i al conèixer la institució i després el propi defensor s'ha donat que és tot el contrari, que es va crear i seguirà existint per ajudar, per mediar i per intentar arribar a punts d'acord i equilibris que ens permetin aquesta convivència que deia el Ramon en la seva intervenció, que ha dit la paraula convivència moltes vegades, jo me l'he apuntat ben gran perquè crec que és la base de tot, no? Aquesta convivència, que no és fàcil, no? Jo també agraeixo la valentia que també n'ha parlat el Ramon de la seva intervenció quan ell mateix ha plantejat els problemes que els propis síndics, en aquest cas a través del fòrum, teniu de convivència, coordinació i comunicació amb una altra institució que efectivament fa la mateixa feina que vosaltres, que és el síndic, no? Per tant, si vosaltres mateixos heu patit aquesta manca a vegades de comunicació o de dificultat de treballar, doncs és la mateixa que es pateix en aquest cas a l'administració com a ajuntament, com a tal, en aquest sentit, entre departaments, no? El Ramon ho ha dit, el 60% de les visites o de les queixes dels expedients són en relació als serveis socials, no? Per tant, crec que tots som conscients que malgrat doncs, la situació de greu crisi que vam patir fa uns anys ha anat a millor i l'hem superat, no s'ha superat en termes d'igualitaris en tota la societat, i per tant aquest paper que ha fet el Ramon com a defensor i que hem intentat tots els grups municipals ajudar-lo en tot allò que hem pogut, doncs ha sigut també el que ningú es quedi enrere en aquesta sortida de la crisi a la ciutat de Girona. Jo sí que vull fer referència a dues coses que ell ha posat sobre la taula en relació a coses concretes, no? Ell ha fet referència, i jo li agraeixo, al servei de notificacions que no funciona. I és veritat. Possiblement nosaltres al llarg d'aquests 4 anys és de les queixes que hem tingut més, no? De persones que no saben que tenen un expedient obert a l'Ajuntament perquè no són conscients, perquè no han rebut la notificació. I pot semblar un detall petit, però per nosaltres, i crec que el Ramon també ha dit això, no? amb les seves paraules, és la base dels problemes que venen després. Perquè moltes de les queixes o molts dels problemes que s'han trobat a famílies i veïns i veïnes de Girona en relació a un tema d'impagament d'impostos, de taxes o qualsevol altra mena de relació amb l'Ajuntament que després no han pogut pagar perquè han vingut amb recàrrec en comptes de poder-se beneficiar de les bonificacions si pagaven. Al moment tot això acaba sent un problema també social, perquè cada vegada és més els diners que deuen a l'Ajuntament i ells no ho sabien, no? Per tant, jo sí que demano a l'equip de govern actual i el que sorgeixi de les urnes d'aquí 3 setmanes, que aquest sigui un tema que deixi de ser recurrent en les memòries del defensor i que s'hi posi remei, perquè podríem evitar moltíssimes de les coses que després ens trobem sobre la taula si la gent rebés les notificacions al moment, perquè el Ramon també ho ha dit, per embargar som molt ràpids
i els busquem a sota les pedres per notificar, no fem cap esforç per buscar-los. Crec que hem d'invertir a l'ordre i, per tant, qui tingui responsabilitats de govern a partir del 27 de maig, això crec que ho ha de posar sobre la taula com a prioritari per ajudar també a millorar la nostra societat, la nostra ciutat i la convivència. No? I llavors ell també ha posat un altre exemple que també a nosaltres ens va cridar molt l'atenció perquè ens ha arribat en més d'una ocasió i és el fet, i ell ho deia, no? que reclami a propietaris que no cobren el lloguer per un tema de vulnerabilitat de la família, temes de taxes o impostos en relació a les aigües, al clavegueram o a les escombraries, quan és el propi ajuntament qui ha donat aquest certificat de vulnerabilitat de la família. Per tant, manca de comunicació entre departaments? Possiblement sí. Manca de compartir dades dins del propi ajuntament? No parlem de compartir-los amb un tercer? Pues també, llavors també creiem que aquest és un punt que s'ha de posar sobre la taula i prioritzar de cara a millorar-lo perquè cada vegada doncs, tingui menys queixes o surti menys reflectit a la memòria. I per acabar, en relació al que ha parlat el defensor de la memòria, jo em pregunto el mateix que tu, Ramon, per què serveixen les mocions aprovades en aquest ple? Massa vegades i en un percentatge molt elevat per res, no? I crec que això també és una responsabilitat, sobretot en aquest cas de qui governa, que és qui ha d'aplicar i posar i executar les mocions que aprovem en aquest plenari amb més diligència. No? I ja no parlo de mocions conflictives, perquè hi ha mocions aprovades per unanimitat que tampoc s'han executat, per tant és un tema de voluntat de posar en pràctica allò que tots hem decidit que seria millor per la ciutat. Per tant, també espero que en els propers informes i els propers mesos, no, els propers anys, aquesta pregunta ens deixem de fer-la i les mocions que s'aprovin en un ple doncs, realment es duguin a terme. I per acabar la meva intervenció, ho faré com he començat. Crec que avui és de justícia agrair-li al Ramon i a tot el seu equip i per tant també doncs, a la Carina i les persones que durant aquest temps l'han ajudat i acompanyat la feina que han fet. Dir-te, Ramon, i això sí que ja t'ho dic a nivell personal, que et trobarem a faltar. Jo vull agrair-te sempre la teva voluntat d'ajuda, de posar llum sobre ombres que molts tenim, i més quan ens dediquem a la política i a una ciutat que sembla que no, però que és complexa, com la nostra, agrair-te la teva empatia i, com dic, agrair-te sobretot aquesta teva disponibilitat i disposició a estar sempre en col·laboració i en contacte amb nosaltres, ajudar-nos en tot allò que has pogut i atendre sempre, que crec que és bàsic, totes aquelles aquells temes i aquelles visites o aquelles persones que hem dirigit cap a tu perquè consideràvem que els podries ajudar més tu que nosaltres, perquè no era un tema polític, sinó que era un tema de relació amb l'administració. Per tant, gràcies per aquests 10 anys, et trobarem a faltar, però espero seguir en contacte amb tu com a gironí, no, que ets, i per tant quedar doncs, també a la teva disposició des d'un altre àmbit i des d'una altra posició que tindràs a partir d'ara per allò que consideris. Per tant, moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara per part de Ciudadanos, doncs la senyora Pujola. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Jo no repetiré les dades que ens has donat, Ramon. Jo, la meva intervenció d'avui la faré servir per donar-te les gràcies, tant a tu doncs, com al teu equip, per tota la feina feta durant aquest any i que queda reflectida a sobres en la memòria que ens vau fer arribar. Nosaltres sí que hem de dir que les xifres d'actuacions ens demostren dos elements diferents. Per una banda, la càrrega de feina que suporta la teva figura com a defensor de la ciutadania de Girona, però també doncs, part dels elements que són susceptibles de millorar i que veiem doncs, que estan en les teves memòries any rere any. I això creiem que ens ha de fer pensar doncs, respecte al funcionament, a les dinàmiques i la relació que aquest Ajuntament té amb la ciutadania. Però nosaltres tenim més coses que agrair-te, Ramon, a part de la teva professionalitat, i hi ha aspectes com la cordialitat i la diligència, que són trets que creiem que t'han acompanyat durant tots aquests anys en aquest Ajuntament. I creiem que la teva figura ha estat en gran part doncs, la que ens ha marcat una mica tots
el camí de la millora en la relació que té l'administració amb el ciutadà i que ha sabut, doncs buscar i en moltes ocasions també trobar solucions a diferències de criteri de conflictes entre els administradors i els administrats. Nosaltres creiem que amb la nova etapa que s'apropa entenem que prescindir de l'actual defensor podria ser un relleu natural, però que donada la relació, i n'has parlat en la teva intervenció, Ramon, amb el síndic de Greuges, amb el Defensor del Pueblo i també amb l'associació Ombudsman, a més de tot el coneixement i trajectòria que t'acompanyen doncs, al llarg d'aquests 10 anys al capdavant d'aquest consistori, crec que podries doncs, marcar certes pautes perquè la institució doncs, no perdés aquesta inèrcia ni les guies de treball que has instaurat com a defensor de la ciutadania al llarg d'aquests 10 anys en aquest Ajuntament. A nosaltres ens agradaria, Ramon, que es pogués contemplar la possibilitat de mantenir cert nivell de relació en el marc dels treballs d'assessorament i també de consultoria, especialment doncs, durant el primer període que vindrà d'incorporació i adaptació i sobretot de coneixement del nou defensor o defensora de la ciutadania de Girona. I per últim, Ramon, si una cosa volem agrair-te i també al teu equip, per tant també a la Carina, és que no siguis proper als nostres posicionaments és que no és que siguis proper als nostres posicionaments polítics, sinó simplement que no ho siguis a ningú. El teu objectiu creiem que no ha estat mai l'obediència a postulats polítics, sinó que el teu repte ha estat el de defensar sempre i absolutament sempre i de la millor manera possible els ciutadans de Girona, independentment del que pensessin i amb una independència que creiem que has mantingut de principi fins al final. Creiem que aquesta autonomia és una de les característiques bàsiques que ha de complir tota persona que vulgui formar part d'una institució tan necessària i tan poc reconeguda. I crec que podria dir, sense equivocar-me, que després d'uns anys on l'Ajuntament ha patit doncs, un descrèdit sense límits, i això tu i jo ho hem parlat moltíssimes vegades, Ramon, la figura del defensor és l'única institució que manté certa credibilitat i, per tant, el que no s'ha de fer és malmetre aquesta figura incorporant al seu capdavant a persones que han fet més per separar que per representar el conjunt de la ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Pel PSC, la senyora Sílvia Faneque. Sí, moltes gràcies. Bé, efectivament, Ramon, aquest no és un ple qualsevol, ni aquesta tampoc és una memòria qualsevol. Representa, crec que ho deia la senyora Veray, també un resum d'aquests 10 anys de feina, tant la teva intervenció com aquesta memòria. I no en va, comences, quan tingueu l'oportunitat de llegir-la a la gent que ens acompanya, comences definint aquesta institució que tant has estimat i que tant has dignificat com és la del defensor de la ciutadania i la defineixes com una institució per humanitzar l'administració i efectivament al llarg d'aquests anys hem entrat en una nova manera de relacionar-nos més digital però en cap cas això ha de significar la pèrdua de la vocació pública d'aquells treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Girona i aquest contacte humà que tan important és perquè el ciutadà es senti integrat i participant del seu ajuntament i de la seva ciutat. També ens recordes, i avui crec que també n'és un exemple, que en cap cas les teves recomanacions o els inicis d'expedients s'han de veure com una amenaça, sinó com una oportunitat de millora. I sovint és cert que aquesta defensa aferrissada que fas quan creus que hi ha una injustícia s'ha pogut veure així, però t'haig de dir que des del nostre grup municipal, que a més hem tingut l'oportunitat de treballar tant des de l'oposició com també des de govern com a regidora de drets socials, doncs ho hem vist així com oportunitats de millora i encomano també doncs, aquelles persones que s'hagin pogut sentir doncs, interpel·lades d'una manera contundent, com fas tu quan creus que hi ha injustícies, doncs ho vegin d'aquesta manera. I crec que avui, Ramon, ens pertoca, o almenys aquest grup municipal així ho vol fer, traslladar-te no només un agraïment per aquests 10 anys de dedicació a la institució, sinó també crec que és important remarcar, perquè finalment la institució és una, però les persones que les lideren doncs, deixen diferents empremtes, doncs m'agradaria dir quina empremta deixa Ramon Llorente, defensor de la ciutadania, al llarg d'aquests 10 anys al davant de la institució. Deies, i ho dius a la memòria, que no saps si hauràs tingut l'honestetat, dedicació i responsabilitat suficient. Jo dono fe perquè t'he vist, doncs, per suposat, sempre mantinguent aquesta honestetat cap a la institució i amb aquesta autonomia
que remarcaves que ha de tenir el defensor de la ciutadania. Dedicació i responsabilitat, per suposat, t'he vist en diferents hores del dia, en hores no demanades, atenent a un ciutadà, encara ahir al matí, quan et venia a recollir la memòria, no?, escrita, estaves atenent a una persona que t'havies trobat a la plaça del Vi, que sense hora demanada demanava ajut, i avui sé que a més està resolt. Per tant, la responsabilitat i dedicació fora de dubte. No en va, remarcaves aquest 75% de resolucions favorables en favor del ciutadà. I m'agradaria remarcar no només aquesta dedicació, sinó també un aspecte que crec que és que l'has impregnat molt al llarg d'aquests 10 anys, i és aquest equilibri entre drets i deures del ciutadà. T'he vist, per exemple, no fa gaire setmanes, amb altres portaveus de grups municipals, atenent a veïns i veïnes de Font de la Pólvora en una situació complicada de talls de llum, i com els recordaves que efectivament tenien uns drets, però també els recordaves que tenien una sèrie de deures cap a la societat i cap a la ciutat on vivien. Crec que aquesta és una característica que ha marcat aquests 10 anys. No has tingut una atenció complaent cap al ciutadà, sinó que quan ha calgut has recordat també els deures que tenen cap a la ciutat i cap al projecte col·lectiu que representa. Amb una atenció digna i centrada en la persona i sensible cap a la persona, que crec que té molt a veure amb els teus orígens, Ramon, dels quals no n'has renegat mai i més aviat els has posat en valor, i crec que els amics i amigues que avui t'acompanyen aquí precisament tenen a veure molt amb aquests orígens. I quan tingueu l'oportunitat de llegir la memòria, a la pàgina 24, i només llegiré un petit fragment, hi ha un poema de Rafael Rodríguez que posa Llorente en el corazón, que crec que en el seu primer paràgraf defineix molt bé allò que estic intentant explicar avui, i diu: mírale bien los bolsillos, de sencillez vienen llenos, solidaridad en uno, y en el otro por lo menos trae la ética ya escrita que aprendió desde pequeño. Això et vincula amb aquests orígens i crec que té molt a veure amb aquesta tensió que has tingut amb els ciutadans i ciutadanes que han tingut l'oportunitat d'acostar-se a la teva institució. I finalment, crec, i avui ho has posat en relleu, que t'ha mogut sempre el criteri de justícia social per sobre de qualsevol altra consideració, i que quan has fet una recomanació, has obert un expedient, sempre has perseguit aquest criteri de justícia social que nosaltres compartim. I com no podia ser d'una altra manera, Ramon, deixes aquesta petjada i ens deixes també deures, perquè això també és molt teu, deixar deures i deixar reptes de futur, perquè en aquests 10 anys hem millorat molts aspectes, però ens instes a continuar treballant. I només faré un petit llistat: ens recomanes millorar en democràcia participativa, ens recomanes millorar en transport públic, en la integració dels diferents barris a la ciutat de Girona i aquest projecte col·lectiu, el civisme integrador, i aquí insisteixes novament amb aquest equilibri de drets i deures de la ciutadania, harmonitzar l'oci amb el descans veïnal, i insisteixes molt, i és normal que així ho facis, amb el dret al treball, a l'habitatge i a la igualtat d'oportunitats. Per tant, amb un mandat on encara no hem pogut assolir aquest ple extraordinari de debat de la ciutat, crec que avui aquest ple també ha servit, i aquest llistat, per posar sobre la taula aquells aspectes que creus que hem de millorar en els pròxims anys que venen de futur. I finalment, i per acabar, ressaltar dels aspectes més lligats a les actuacions i més pròpiament a la memòria i als números que acompanyen, ens preocupa especialment que el 70% de les visites que rep siguin per problemes socials. I ens preocupa perquè ens dona la sensació que la teva porta s'ha convertit en aquest àmbit no amb una queixa de procediments administratius o d'atenció no deguda al ciutadà, sinó com l'última finestra on recorren ciutadans i ciutadanes, o l'última porta, per tal de donar solució, intentar trobar solució a problemes tan fonamentals o drets tan fonamentals com són l'habitatge o el treball. I aquí m'agradaria dir, perquè ho has esmentat,
que molt probablement la renda garantida que havia de significar alleugerir els treballadors socials i també els ciutadans i ciutadanes que es troben en situació de risc d'exclusió, no ha resultat allò que tots pensàvem. I probablement haurem de ser més exigents amb la Generalitat de Catalunya perquè aquesta renda garantida signifiqui un alleugeriment a situacions de vulnerabilitat que des dels serveis socials hi havien confiat i realment no ha passat a ser allò que tots pensàvem que havia de ser. I respecte als tècnics, permetem que faci un matís. És cert que hi ha queixes al respecte del tracte rebut dels tècnics de serveis socials, però també és cert que els tècnics finalment treballen sota criteris polítics i que moltes vegades la resposta que donen es deu també a les direccions polítiques més o menys encertades que s'imposen a dins de l'àrea. Un segon aspecte que ens agradaria destacar és una assignatura pendent que sembla que tenim, que és aquestes respostes pendents, 160 en total, 159, 160 en total. És cert que aquest haurà de ser, pel pròxim equip de govern, un dels reptes de donar una resposta més àgil i que no quedin aquests expedients encallats al llarg del temps. I finalment, les mocions aprovades. Feies esment en què mancava o faltava aquest informe del secretari respecte a les mocions. Jo diria que més enllà d'un informe jurídic, el que haurem de tenir és la responsabilitat política que aquestes mocions tinguin compliment. I més enllà d'un informe jurídic, el que cal és la responsabilitat de l'equip de govern de donar-hi tràmit quan una moció està aprovada, sobretot aquelles que han estat presentades per part d'entitats, ciutadans i ciutadanes de Girona, per tal de poder donar el respecte que mereixen. Per tant, Ramon, moltíssimes gràcies per aquests 10 anys i estic segura que ens continuarem trobant en la construcció de la ciutat, en aquest projecte col·lectiu i en totes aquelles situacions d'injustícia social que es doni a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la CUP Crida per Girona, la senyora Pèlac. Sí, moltes gràcies, alcaldessa. En primer lloc, saludar totes les persones que avui ens acompanyen en aquest ple. Dóna gust veure la sala tan plena. En segon lloc, disculpar el nostre company, Toni Granados, que per motius laborals avui no ens ha pogut acompanyar. I en tercer lloc, i entrant ja en matèria, doncs evidentment un agraïment al defensor Ramon i també a tot l'equip, com tu també doncs, has destacat. Això no és només una feina d'una persona, sinó també de la gent que t'acompanya en aquest procés i a la qual sempre has volgut agrair la feina i per tant nosaltres també ho volem fer. Són 10 anys, com dèiem, abans ens presentes una memòria que realment doncs, parla d'aquest últim any, però en realitat doncs, el que fem avui també és una mica un tancament de tots aquests 10 anys de feina i de consolidació d'una institució i de posar, diguéssim, un caràcter nou, no, que és el que et defineix en aquesta institució, que és el defensor de la ciutadania. El paper del defensor, i tu l'has esmentat avui, com que nosaltres ho tenim escrit, doncs em permetràs que ho llegeixi, perquè crec que, bueno, per mi és el que dona sentit en aquesta figura, no? Que és aquest contribuir a facilitar la vida dels nostres conciutadans i conciutadanes, posar una eina ja imprescindible, això també està bé, no? Diguéssim, quan s'adquireix aquesta eina, quan es consolida, doncs és molt difícil fer-se enrere i per tant això també és una sort en aquest sentit per revisar, millorar, corregir disfuncions, errors o llacunes de la nostra administració municipal, des de la doble i necessària i vessant d'impulsar l'exercici i reivindicació dels nostres drets, però també de les nostres obligacions. Ho esmentava ara fa un moment la Sílvia i feia un incís en aquest tema, de les nostres, els nostres drets, però també de les nostres obligacions. En definitiva, bàsicament aquesta figura intenta humanitzar l'administració, perquè com tu també sempre expliques, l'administració a vegades pren dinàmiques, pren inèrcies que la deshumanitzen i per tant és important aquesta figura que ajuda a tornar les coses al seu lloc i a humanitzar-la. Nosaltres, a partir d'aquesta lògica, entenem que la figura del defensor és també un element clau per detectar totes aquestes disfuncions de l'administració, no només per donar solucions als casos concrets i, per tant, d'alguna manera, posar pedaços
a les disfuncions, sinó també per a partir de la detecció d'aquestes preocupacions, d'aquestes necessitats de la població o d'aquestes disfuncions de la pròpia lògica de l'administració municipal en aquest cas, entenem que la teva figura també ha de ser un aliat clau per millorar-la, per trobar-hi solucions. I tu també ho entens d'aquesta manera. Precisament per això parles doncs, de temes recurrents, no? Com és el tema de l'habitatge, en aquí també doncs, fer un esment que has fet tu a la figura de la PAI i en aquest acompanyament, perquè és cert doncs, que si tu et trobes en aquest marge entre l'administració i la ciutadania, també els moviments socials sovint intenten fer aquest paper de queixa, però també d'intentar millorar les administracions locals i, per tant, doncs, també un reconeixement en aquest sentit. Parles també doncs, de la sobrecàrrega i de la manca d'eines amb què es troben els serveis socials. Jo ho interpreto així en el teu text, en aquestes queixes que arriben en aquests molts sentits. Jo he llegit també una mica aquest plantejament de dir no és només una queixa cap a l'atenció, sinó també respon a aquesta manca d'eines i recursos amb què es troben aquests professionals sovint per donar resposta a les necessitats que ells reben, però en canvi que són urgents, que són imprescindibles resoldre, però en canvi no sempre tenen les eines i els recursos per fer-ho. I tots aquests temes recurrents, com que tu entens no? que no n'hi ha prou en anar posant pedaços i en resoldre aquell cas concret, sinó que han de servir per millorar l'administració, les acabes traslladant en molts casos amb recomanacions d'ofici. I per mi aquest és un element clau del teu paper, perquè moltes d'aquestes recomanacions d'ofici, doncs, avui parlaves doncs, de zones de temes de zones blaves, de manca de resposta a les reclamacions o a les queixes de la ciutadania, parles fins i tot doncs, de temes de drets i deures de tinença dels animals o altres temes que han anat traient les portaveus que m'han precedit, són, de fet, intents de millorar l'administració, no només de resoldre aquella queixa concreta que t'arriba, sinó de... Bé, doncs hem de suspendre aquest ple degut a la indisposició del defensor del ciutadà. No sé si potser podem continuar o no, tant se val, perquè ell ha pogut expressar doncs, la seva memòria. Moltes gràcies a tots. Segur que tindrà una recuperació ràpida, però doncs, ara ha de rebre atenció mèdica urgent i, per tant, en fi, deixem-ho aquí. Jo, és que no sé si fer constar més agraïments, tots coincidim en els agraïments i doncs, que constin en l'acte la magnífica feina que ha fet durant tots aquests anys i esperem la seva recuperació. Gràcies.